tenim aquí, estimat Catuelles. Comencem aquí per presentar-los aquesta extraordinària exposició de... Això és un antic... Mire, què els sembla aquesta imatge? És una barraca de fira del tiro al blanco. Aixequi una mica el quadre. Vostès agafen la seva carabina, disparen i quan cauen les bananes els hi posen en una bossa i els hi entreguen immediatament. Aquest és un dels sistemes de fer punteria que posa en pràctica el mercat per dinamitzar una mica l'habilitat ocular. Gràcies, gràcies. Després aquí tenim, ni més ni menys, observin bé, aquí una miqueta més cap aquí, aquí tenim, ni més ni menys, aquests tomàquets perquè quan vagin a veure les obres de teatre recuperin vostès una mica l'estil de tomàquet al comariat, i així, amb la crisi que hi ha, tenen alguna cosa per menjar. I allà, Catuelles, allà, extraordinari, extraordinari. Increïble. La senyora del telèfon mòbil, observin bé, aquesta senyora porta telefonant aquí 3 anys i mig que està trucant per telèfon. És una autèntica i extraordinària pintura. I a vegades, fins i tot aconsegueix que li contestin. Aquí tenim aquesta perspectiva d'aquí, aquí tenim els ous d'en Dalí. Està extraordinari, aquests ous d'en Dalí. I de tots aquests, aviam qui sap descobrir quin és l'ou d'en Cristóbal Colón. Vostès es poden entretenir, han de començar a mirar, veuen que hi ha unes marques en els ous i han de descobrir exactament quin és l'ou d'en Cristóbal Colón. I ara, Catuelles, amb un canvi de moviment, anem cap allà a l'altre costat, perquè els hi volem enquadrar exactament. Observin vostès, ara és la possibilitat que tenen que en comptes d'estar dins del quadre, són vostès que estan a dintre de la pintura. I el senyor director del museu, el veuen amb els seus bigotis, el coneixen, aquest senyor amb el seu bigoti, és el senyor Alfredo Landa, que ens està immortalitzant, Alfredo Landa, aquí en el nostre museu, d'una manera molt simpàtica. Àguiles imperials són l'única vegada en el món en què el visitant està dintre de la pintura. Això no s'havia vist mai. I ara aquí tenim al seu costat, què els sembla? Aquí és qui la coneixen aquesta magnífica... No la coneixen, la Montserrat Carulla. Extraordinària, la Montserrat Carulla. Moltes gràcies. Senyor Catuelles, venim cap aquí, perquè ara...